Llucmajor és el terme municipal més gran de Mallorca i hi habiten 37.000 persones. Els nombrosos nuclis de població i urbanitzacions fa que la gestió des de la sala sigui més complexa que en altres indrets. Joan Jaume ha estat bala des que Lluc Tomàs dimitia a finals de 2008. Així, Jaume concorre per primera vegada com a cap de llista amb l'objectiu d'aconseguir més finançament extern per poder donar més serveis als ciutadans. És el cosí del candidat del PP i coincideix en nom i cognom. Joan Jaume Sastre és el candidat socialista i vol rebaixar el deute i millorar la qualitat de vida dels veïnats. Regidora de l'Ajuntament des de 1995, Joana Lluïsa Mascaró repeteix com a candidata de la coalició PSM Entesa amb la idea de consolidar Llucmajor en el món turístic i cohesionar la societat. Afiliat al partit des de fa 23 anys, Guillem Roig representa l'era post-Rabasco. El seu objectiu és escoltar la gent, millorar l'economia i treure els joves dels carrers. Bernadí Vives és el candidat de Convergència per les Illes amb una premissa clara: potenciar el mercat laboral local per crear llocs de feina. La més jove de tots els candidats, Sofia Cerezo, de la Lliga Regionalista, té com a objectiu millorar els serveis del nucli urbà, però també de la zona de les urbanitzacions i la platja de Palma. El candidat d'Esquerra Republicana de Catalunya, Llucmajor, Jaume Grau, vol solucionar els problemes reals de la gent i fer que els joves recuperin la il·lusió. La intenció del candidat d'Esquerra Unida, José Luis Aparicio, és aplicar mesures per solucionar la crisi, promocionar la platja de Palma i millorar els serveis socials. Antoni Martí és president del Club Esportiu Llucmajor. El seu objectiu serà donar més transparència a la gestió, austeritat i més comunicació amb els ciutadans.